que a Palma avui Eivissa s'ha despertat amb el manco tres grafits contra la presència de turistes. Al carrer d'enmig, al barri de la Marina, avui migdia encara es podia llegir una pintada en castellà que deia «El turisme destrossa les ciutats». I a la confluència entre el passeig de Vara de Rei i el carrer de Vicente Cuervo ja han esborrat una segona pintada, escrita en anglès, que duia com a lema «Turistes, tornau a casa». Finalment, n'han trobada una tercera al carrer de Bartomeu Vicent, Ramon, que diu «Si tant t'agraden els turistes, acull-los a casa teva».